Soc Manel Jovells, president de la Unió Catalana d'Hospitals, i al meu costat hi ha la doctora Helena Ris, la directora general de la Unió. Junts volem avui agrair-los molt sincerament la seva presència avui aquí en aquesta roda de premsa per la presentació d'aquest informe que en diem Repensant el model sanitari català. Aquest informe els hi vull explicar que ve, la idea de fer-lo ve de fa temps, ja ve de fa bastant temps. I la idea és que nosaltres entenem que el model sanitari que tenim és un model sanitari bo, excel·lent, i que, com tot, amb el pas del temps, requereix una revisió serena, una revisió crítica, per tal que pugui continuar en allò que és essencial en els seus valors i el que considerem que és essencial de lo positiu que aquest model aporta, pugui continuar essent així en el futur. Per tant, estem parlant d'una anàlisi crítica per tal de preservar-lo i per tal d'actualitzar-lo en els moments actuals. Uns moments actuals que, com tots sabem, estan molt marcats per tot el tema d'això que en diem retallades o ajustaments pressupostaris. Nosaltres no preteníem que això quedés emmarcat en aquest escenari perquè creiem que la revisió d'aquest model i aquesta anàlisi crítica que dèiem s'havia d'haver fet i en qualsevol cas la volíem fer. Però és veritat que ens coincideix en un any marcat per aquest tema. Per tant, per nosaltres, en aquest sentit, si cap li dona més rellevància i més necessitat a l'informe que plantegem als moments actuals. Aquest informe l'ha elaborat un grup tècnic de la Unió Catalana d'Hospitals que ha estat coordinat per la doctora Anna Riera, que suposo que està per aquí a la sala però amagada allà al darrere, i que hi ha hagut altres persones que han col·laborat en parts concretes de l'informe, ja els citen al mateix informe, i també hem tingut supervisió i aportacions d'altres persones que l'han llegit i ens hi han fet la seva revisió i la seva aportació. El document comença per una anàlisi comparada de lo que són els diferents models sanitaris en països europeus i té una estructura que és la següent. Agafa diferents àmbits del model sanitari català i que en cada un d'aquests àmbits diu el que fa el model, en fa una revisió, un diagnòstic de si allò s'està fent o no s'està fent i seguidament fa una sèrie de propostes. Aquesta és l'estructura del document i acaba amb unes conclusions i les 100 propostes. Aquest document, com deia, ha estat elaborat per aquest equip tècnic, amb aquesta participació externa, i després ha estat debatut en els àmbits de la Unió, en els òrgans propis de la Unió, ha estat penjat a la intranet perquè tots els associats hi poguessin fer les seves aportacions corresponents i, a més, es va ser aprovat per la Junta Directiva passada. Per tant, entenem que aquest informe té el consens i té una visió àmplia de tot el que opina la Unió i els seus associats, incorpora, per tant, els valors històrics del nostre model, incorpora els valors de la nostra institució i, sobretot, també incorpora 100 propostes concretes. És a dir, que ha de ser un document que pretenem que sigui útil i el posem al servei de les entitats, del govern, del país, per tal que pugui ser aprofitat en la mesura que això sigui considerat oportú.